Podem conèixer molt bé un tema, podem tenir les millors idees, ser capaços d'articular-les amb les paraules adients. Però ja n'hi ha prou amb això? Aprendre a escriure un paràgraf ens donarà l'embranzida necessària per acabar de comunicar correctament el nostre missatge. Cada paràgraf que escrivim sol ser monotemàtic, una peça entre la frase i el text, un bloc clau en la construcció d'un discurs. Cada paràgraf ha de cohesionar les oracions del text, ha d'ajudar-nos a exposar les nostres idees en unitats de significat ben diferenciades. Hi ha diverses estratègies a l'hora de situar cada unitat en el text: l'ordre deductiu, l'ordre inductiu i l'ordre mixt. L'ordre deductiu parteix d'una idea principal i va fins a una de concreta. Ben al contrari, l'ordre inductiu parteix de les idees concretes i va fins a les generals. I finalment, l'ordre mixt combina diverses idees amb una introducció i una cloenda. Ja no teniu excusa, ja podeu combinar les vostres oracions de la manera que vulgueu.